Paraules i festa, descontrol, ruïna, mandanga en el tanga, burum, balla en tarima, Catacuata, bacalata, primera fila. Els 3 anys que hem estat a l'alcaldia hem fet en els plans provincials de la Diputació. El primer any vam reasfaltar, vam asfaltar uns carrers i vam arreglar un poc un camí que va a la Pobla, i això va ser el primer diguem, pla provincial, que és d'alguna manera el que assegurem tots els anys que tenim una inversió segura tots els anys, perquè és un any dolent. Després, en el segon any, vam fer la biblioteca. La biblioteca municipal la teníem en unes instal·lacions que no complia els requisits que demanava la Conselleria de Cultura per tindre una biblioteca municipal. Aleshores vam aprofitar 3 aules de les escoles velles i les vam rehabilitar i hem fet una biblioteca nova. I en el tercer any, el Pla Provincial de la Diputació, el que hem fet és la primera fase de l'escola infantil. Actualment tenim una guarderia així en Quatretonda. La guarderia és distinta d'una escola infantil perquè el personal que està al càrrec dels xiquets no ha de tindre la mateixa formació que sigui una escola infantil. Aleshores ja s'havia demanat en l'alcalde anterior, s'havia demanat el que fora una escola infantil, però la Conselleria ens ho van denegar perquè les instal·lacions actuals no complissin la normativa corresponent a el que hauria de ser una escola infantil. El que fa espai, el que fa també el professorat. Aleshores vam decidir, també en l'edifici de les escoles velles, aprofitar 3 aules i començar una escola infantil. I l'escola infantil, clar, el pressupost en un PECOS no ens arribava. Aleshores vam fer una primera fase en un pla provincial de la Diputació i la segona fase entrarà en el pla confiança de camp. Aleshores, en principi està ja adjudicat també, ja s'ha adjudicat actualment, i això és el que... A part d'això, el primer any, el segon any que estava en l'alcaldia, és a dir, el primer any d'aquesta corporació, vam tindre unes pluges fortes que ens van destrossar pràcticament tots els camins del terme, i aleshores vam aconseguir que per part de l'ESA, que és la Conselleria d'Agricultura, ens arreglara uns quants camins i uns altres que els hem tret del Ministeri d'Agricultura a través de la subdelegació del govern, que ens van concedir 90.000 euros i 90.000 que havíem de posar nosaltres, i hem arreglat uns quants camins. Això, més uns altres de la Diputació, hem arreglat aproximadament 7 o 8 camins que els hem asfaltat i pràcticament ja s'han quedat definitivament. Després això pel que fa a inversions. Després en personal nosaltres teníem clar també que hauríem de crear el cos de policia. Així que a teníem 2 policies locals, un estava en una segona activitat que feia les funcions de consell de l'escola, només en realitat teníem un policia local. Vam treure 2 places més que les van cobrir, primer van cobrir una i després una altra. Després s'ha creat també la plaça de treballadora social. La treballadora social en principi la compartíem en Llutxent, teníem la meitat de la jornada la feia en Quatretonda, venia 2 dies així i 2 dies anava a Llutxent, i el 5è dia anava a havia de tramitar a València o alguna cosa així. Després, Llutxent va voler desfer el conveni que teníem, i nosaltres vam crear una plaça de treballadora social que atén totes les persones que necessiten qualsevol assistència de tipus social. Que va treure la plaça i van cobrir també una plaça d'administratiu, perquè les xiques que treballaven va morir i aleshores per promoció interna se'n va crear una i va cobrir, i després la plaça d'auxiliar administratiu també va cobrir. Després una de les coses que nosaltres teníem també com a objectiu que ens va plantejar en el primer moment era la creació del polígon industrial. Hem de fer molt de temps ja que estava en tràmit la creació d'un polígon industrial. Això la Conselleria m'ho va suposar molts tràmits, molt de temps, però al final hem aconseguit que s'aprovara el pla parcial
tenim el projecte d'urbanització i el de reparcel·lació també. El problema que tenim ara és el problema d'invertir, com s'urbanitza, perquè el projecte, diguem, tota la tramitació burocràtica està tota feta ja, però ara tenim el problema que s'ha de finançar, lògicament l'Ajuntament no pot finançar, els terrenys són propietat privada i ara invertir en la situació econòmica tal com està ara, els mateixos propietaris els han cridat a l'Ajuntament i l'Ajuntament d'alguna manera han dit que estan disposats a vendre els terrenys però que no tenen capacitat financera ni expectatives tampoc del cas que es toquin les parcel·les lògicament poder fer front a les despeses. Això a grans trets diria jo que seria. Després s'han fet algunes altres coses ja, perquè algunes de les coses que estan fent-se actualment, una cosa més ha quedat per dir. També en el pla estatal d'inversions, en el primer pla estatal d'inversions que em va correspondre a mi gestionar-lo, en un principi havíem acordat en el PSOE que anàvem a fer l'ampliació de les instal·lacions municipals de l'Ajuntament. L'Ajuntament teníem un ajuntament de primers dels anys 70, era un ajuntament que ja ni complia les condicions de la normativa actual d'accés, accés sí, perquè havíem fet un ascensor, però ni els serveis complien la normativa actual, a més s'havia quedat molt xicotet, ja no mos cabia res, estàvem totes les coses pràcticament tot, i havíem acordat d'ampliar l'Ajuntament de la part de darrere del saló d'actes hi havia un espai allí suficient per ampliar. Això i restaurar les escoles velles, teníem una parella que tenia problemes estructurals, va pujar a 22.000 euros la botella i després havíem acordat de fer un frontó on està el camp de futbol. Després ja a l'últim moment, quan ja teníem totes les memòries i tot, doncs ens va dir que no pareixia bé el frontó o l'ubicació acaba a fer-se. Quan havia sigut l'alcalde anterior del PSOE, que d'alguna manera s'havia encabotat en que fora en el camp de futbol, perquè nosaltres pensàvem que hauria de ser en el poliesportiu, a finals dels anys 60 i necessitava una restauració. I nosaltres havíem pensat en buscar un arquitecte i redistribuir i fer-li no per a que carregar el frontó. Ens van encapotar que no i ara després ens van trobar la sorpresa i quan anàvem a posar l'oi el mateix sensor i no va dir que no. La qüestió és que clar, estàvem damunt ja del termini per a presentar tota la documentació per al primer pla estatal d'inversions, el pla Zapatero, i al final vam decidir ampliar i remodelar l'Ajuntament, que va acabar el mes de desembre. De fet, a Nadal vam fer tot el traslladat allí. I això són, diguem, ara. Després, una de les coses que també teníem previstes, que pareix que havíem buscat ja també finançament per part de la Diputació, és la tuberia d'impulsió. La tuberia d'impulsió és la que va des del pou al depòsit d'aigua del poble. És una tuberia també dels anys 60 i el canvi d'alcalde es va rebentar a les 10-12 voltes. A més, passava per dins els bancals i suposava un problema també cada volta que havien de reparar. I en el pla també, el pla de la Generalitat, el pla Camps, de fet està realitzant-se ja, s'ha fet nova, s'ha tirat de les camps. I després una altra cosa de les que tenim previstes, que també va plantejar en el seu moment, és la rehabilitació de les piscines del polígon. S'han fet també en la serra, per exemple, la serra, sabeu que la serra de Quatretonda des del 2006, des de maig del 2006, poc abans de l'assumir l'alcaldia, es va declarar paratge natural de caràcter municipal, és una cosa que vam promoure des de la regidoria de Medi Ambient que portava jo, i dins d'això s'han arreglat un parell de camins també dins de la serra. Són les coses que a grans trets podríem dir, algunes en quedaran.